Lamentem la decisió que avui s'ha adoptat, és absolutament injusta. Ens deixa en un escenari de doble raser. Per què uns determinats presos, en funció d'unes circumstàncies i en funció de l'aplicació d'un reglament, se'ls permet passar aquest confinament a casa, i per les mateixes raons sanitàries, a uns determinats presos, els presos polítics catalans, se'ls obliga a continuar tancats en el centre penitenciari. Aquesta decisió continua tractant com a presos polítics els nostres presos polítics. La repressió es pot trobar sota mil cares, ens presenta sota mil cares. Una d'aquestes cares és la de l'amenaça. Per exemple, l'amenaça de fa 48 hores per part del Tribunal Suprem en una direcció molt clara. Perquè és evident que de cap de les maneres es pot explicar la decisió que avui s'ha adoptat sota paràmetres d'interès de salut pública, de protecció de la salut dels interns, dels presos, dels funcionaris, de les seves famílies. La raó d'aquesta decisió s'ha de buscar en la repressió.